Manrubio. Una planta molt freqüent en llocs transitats enriquits en nitrogen. Què vinc a dir amb això? En llocs transitats, al costat d'un mas, a l'extraradi d'una ciutat, se depositen residus. Un gosset que deixa dejeccions, un altre que orina, l'altre que no sé què, les persones, el resto del bocata, coses d'aixes. Això enriqueix en nitrogen el terreny. Hi ha plantes que suporten, i els agrada, per dir-ho així, molt de nitrogen en terra. El manrubio és una. Usos, uno fàcil, els cristals, els vidres de casa, això és suau, la mar de suau, pots torcar-lo la mar de bé. Hi ha gent que ho ha fet, que ho fa, barat, una palleta. Però el més habitual del manrubio ha consistit en orinar per damunt d'ell. I uno dirà, xe, pues quines manies que tenia la gent. Pues sí. Quan la gent tenia allò que es diu l'aliacà, la icterícia, això, un excés de bilirrubina, i que fa que la pell se torni un poquet groga, o el blanc dels ulls comença a tenyir-se de groc, aquesta icterícia, aquesta aliacà, havia un ritual que a aquesta gent se li recomanava que durant una novena, durant 9 dies, en altres llocs en 7 dies, però en fi, un període, en dejú, només alçat pel matí, te n'eixies de casa i t'anaves a buscar el manrubio i pixaves per damunt. Una dona, un home, diu, a pixar el manrubio, es diu, anar a pixar el manrubio. Després de 9 dies d'estar pixant el manrubio estava que ja no podia més. Se posava groc, se doblava i se caia. I a tu, casualment, se te n'anava el color. Les pujades i baixades de la bilirrubina tenen cicles. I llavors tu pensaves que li havies transferit la malaltia al manrubio. És el que es diu màgia simpàtica. Tu fas unes associacions, que en el fons no tenen més raó, però com coincidis, perdura. Pixar el manrubio. Aquí el tenim. Si algú té l'aliacà, ara quan no mirem més de més, ja saps el que ha de fer. Però ja t'he localitzat. I el mateix, 9 dies. Vinga, tots els dies per aquí.